Bon dia. Amb sabates vermelles de xarol del mestre Xavier Joanals comença Sota la Bugambília. Soc Josep Bofill i Blanc. Des de casa i sota la bugambília, heus aquí el 8è capítol de 60 anys amb els Cirex, un cicle dedicat, evidentment, a los Cirex. Com en cada capítol, en primera veu m'acompanya l'Antoni Miquel Cerveró, el Leslie, el cantant, portaveu i líder dels Cirex, amb el qual no només fem repàs a 60 anys amb els Cirex, tot aprofundint tant a situacions viscudes com a la seva música, o bé a pinzellades d'alguns moments puntuals de la vida de l'Antoni, val a dir que hi ha fets, situacions generalistes, que com a mínim un parell de generacions hem pogut viure, o si més no, ens recordem d'on venim i on estem. Però en aquests 60 anys amb els Cirex hi ha un període en blanc, des del 1971 fins al 1978. Vaja, a pilota passada, podem dir que va ser en compàs d'espera, per ja sí continuar després fins a l'actualitat de manera ininterrompuda. Però avui amb l'Antonio intentarem fer un repàs a com van ser musicalment aquells 6-7 anys sense Cirex als escenaris ni enregistrant discos. Serà, evidentment, un punt de vista especial, la mirada musical de l'Antoni Miquel Cerveró, el Leslie, en la dècada de 1970. Hola, Antonio, què tal? Molt bé, company. Què? Nosaltres som un conjunt que tenim una llarga història. Efectivament, Antonio, un conjunt de llarga història, però que en arribar al 1971... Aviam, que no van deixar... Quan jo deixo el conjunt al 71, al cap de mesos, potser un any, ho van deixar tots els grups. Ja, per això. Un canvi generacional, que els que pujaven eren les solistes i els conjunts se n'anaven al carallo. Ja. Des de la Barceloneta, atenent clients allà al restaurant Catalunya, passats els primers dies, setmanes o mesos, lluny del que era anar amunt i avall fent concerts i cantant, trobaves a faltar l'escenari perquè comunicar-te amb el públic, encara que diferent, continuaves fent en el restaurant? Sí, aviam, t'ho explico perquè aquesta és una bona pregunta per poder, diguéssim, desenvolupar-la. Mira, saps què? Mentre tu rumies una mica, explico que als anys 70 es va consolidar la cançó catalana amb el gran festival de les 6 hores de cançó de Canet de Mar. Pel que fa als artistes, hi havia en Raimon, en Pere la Serra, en Lluís Llach, en Joan Manel Serrat, l'Ovidi Montlló, la Maria del Mar Bonet, la Guillermina Mota, en Pere Tàpies i la Núria Feliu, que enregistraven discos i actuaven molt sovint. A més, van aparèixer nous grups, com La Trinca, que va vehicular un tipus d'humor molt popular en trencar els motlles que en aquell llavors predominaven. A un poblet molt petitó diuen que un xicot hi havia que molta fama en tenia de ser un gran conqueridor. El noi es deia Martí i a la Mercè amb il·lusió per poder-la conquerir li cantava la cançó. Ai, nena, si vols venir, el camp ha collit maduixes, vigila que quan t'aixupis se't veuran les cuixes. Ai, nena, si vols venir, el camp ha collit bessols, buscarem un bon racó per en poder-hi estar sols. Ai, Martí, quina angúnia em fas venir. Ai, Mercè, jo hi vaig de bona fe. Ai, Martí, quina angúnia em fas venir. Ai, Mercè, jo hi vaig de bona fe. Ai, nena, si vols venir, el camp et collir patates, prendrem una mica el sol darrere tu. Nes mates, ai, nena, si vols venir, el camp et collir cigrons, per cada cigró que et collis jo t'ompliré de petons. Ai, Martí, quina angúnia em fas venir.
jo que vaig de bona fe. Ai, Martí, quina angúnia em fas venir. Ai, Mercè, jo que vaig de bona fe. Si vols venir al camp a collir cireres, vigila, després ta mare et dirà que fas ulleres. Ai, nena, si vols venir al camp a collir raïm, si és nena li direm Rosa i si és un baile Joaquim. Ai, Martí, ara sí que vull venir. Ai, Mercè, ara hi vas de mala fe. Ai, Martí, ara sí que vull venir. Ai, vas de mala fe. Ai, Martí, ara sí que vull venir. Ai, Mercè, ai, vas de mala fe. Ai, Martí, ara sí que vull venir. Ai, Mercè, ai, vas de mala fe. Ai, Martí, ara sí que vull venir. Ai, Mercè, ai, vas de mala fe. Quan jo deixo el conjunt, el dia de Sant Josep del 71, que arribo a les 4 o les 5 de la matinada a casa i li dic a la meva dona, que havia sigut el seu sant, Sí. i li dic a la meva dona que, bueno, el millor regal que et puc portar avui és que ja he deixat el grup, perquè mai s'ho va veure que ho deixaria. Sí. I aleshores, pues bueno, pues ja està, pues vaig deixar el grup, vull dir que vaig arribar a casa, em vaig fotre una dutxa, com sempre feia. Quan arribava a casa venies encara amb l'adrenalina, m'entens? En vez de fotre els whiskies a les discoteques, m'escotia a casa. Vull dir, a mi ningú m'ha vist a les discoteques, o molt poca gent m'ha vist en una discoteca després d'actuar contra una copa. Vull dir, vamos, que no alternava, per dir d'una manera. Total, de que jo començo, diguéssim, amb el restaurant a treballar. I què passa? Que m'ho prenc en sèrio, perquè teníem un restaurant que tenia molt d'èxit, m'entens, a Catalunya. Sí, bueno, sí. total que, a més, tot el barri tenia èxit, la Casa Costa, el Pinxo, les Dos Hermanes, el Costa Azul, vull dir que tots aquests xiringos tenien, collons, a Barcelona era una cosa molt puntual, no? Bueno, total, que jo començo amb el restaurant i començo a fer cosetes, i començo a la meva vida d'anar amunt i avall, doncs començo a posar plats i tot, parlant amb el cuiner, podríem fer això, per canviar coses diferents, perquè en aquella època, quan entro jo a Barceloneta, quasi només se servien, havia una cosa que era bàsica, no?, dels restaurants mariners, hi havia musclos, i la paella, diguéssim, els arrossos, la sarsuela, la parrillada, la fritura, i jo vaig començar i vaig dir, bueno, anem aquí a intentar de portar badat i els mejas i nècules i algun centollo, vaig muntar unes peixeres que tenia llagostes i tota la història aquí que allà. Ostres, i van començar a espavilar-nos i vaig començar a tindre una clienteleta ja una miqueta més, allò, ja molt més selectiva, per dir d'una manera. Llavors, el restaurant, m'entens, em va omplir la vida, vull dir que per què? Perquè seguia xerrant. Seguia xerrant. Tothom em deia, no trobes a faltar la música? Dic, doncs no, la veritat és que no, perquè he quedat bastant saturat. Vull dir, aviam, pensa que nosaltres en aquella època fotíem 200 i pico de gales, Vull dir que quan ara la gent parla que vamos a hacer la gira i tenen 30 gales, jo m'agafen uns riures que no veig. És que era treballar, no un dia sí un altre, no, un dia sí i dies de dobletes i tripletes, bueno, total, però no nosaltres, tothom, vull dir que no estic parlant ara perquè fóssim els cirecs. Aleshores, jo estava bastant, diguéssim, apartat de la música, perquè, com t'he dit, els que funcionaven eren els solistes, estava el Rafael, i estava Mantens de Julio Iglesias, i estava el Camilo Sexto. Un adiós sin razones, unos años sin valor.
acostumbré a tus besos y a tu piel color de miel, a la espiga de tu cuerpo, a tu risa y a tu ser. Mi voz se quiebra cuando te llamo y tu nombre se vuelve hiedra que me abraza y entre sus ramas ella esconde mi tristeza. Algo de mí se va muriendo. Quiero vivir, saber por qué te vas, amor. El Nino Bravo. El Hombre, per descomptat, el Nino Bravo, i bueno, i tot això és el que funcionava, i jo, pues, molt bé, fèiem aquest programa de sábado noche, tot això, els que feia música, vull dir, jo, pues, com gran aficionat a la música, pues, sempre m'ha agradat. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando en tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbre mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje. Las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino. Lo que nos es querido siempre queda atrás. Tu continuaves estimant la música i escoltant música, no? Com era el panorama musical? Com el veies des de la distància com a consumidor i amant de la música? Com el veies, el panorama musical, sobretot a l'estat espanyol, dels nous conjunts que estaven sortint en aquells moments encara, com el Fórmula Quinta? Siempre estuve esperando que tu amor fuese mío, pero yo sospechaba que tú jugabas con mi cariño. No podía decirte lo que estaba sufriendo, y cuando te miraba yo te ocultaba mis sentimientos. Hoy por fin te encontré y te vi sonreír. Cuando me besaste un mundo nuevo descubrí. Ahora sé que me quieres, ahora sé que te quiero. Algo me está diciendo que nuestro amor jamás tendrá fin. Por eso, ahora sé que me quieres, ahora sé que te quiero. Algo me está diciendo que nuestro amor jamás tendrá fin. I també sonaven molt Los Diablos, era el seu moment. Sha la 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 la, oh oh oh. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. Un rayo de sol, oh oh oh, me trajo tu amor, oh oh oh. Un rayo de sol, oh oh oh, a mi corazón, oh oh oh. Llegó y me dio tu querer, que tanto y tanto busqué y al fin tendré. Y quiero
aviam, jo t'explicaré. El Fórmula Quinta i els Diablos són dels 70. Sí. És a dir, als 80 ja comença a vindre el que després es va dir la movida madrileña, no? Sí. Als 80 ja és més de l'Alaska. Bailando, me paso el día bailando y los vecinos mientras tanto no paran de molestar, bebiendo, me paso el día bebiendo, la coctelera agitando, llena de soda y vermut. Tengo los huesos desencajados, el fémur tengo muy dislocado, tengo el cuerpo muy mal, pero una gran vida social. Bailo todo el día, con o sin compañía. Muevo la pierna, muevo el pie, muevo la tibia y el peroné, muevo la cabeza, muevo el esternón, muevo la cadera siempre que tengo ocasión. Bailando. I ja comença, diguéssim, una sèrie de gent de Madrid, vull dir que comencen a fer coses, vull dir, per lo dels 70, que és el que m'estàs preguntant tu, Sí. de conjunts n'havia molt pocs. Vull dir que no havia molts conjunts que fessin rock and roll, ni res. Va haver-hi un buit, per dir d'una manera. Va Sí. haver-hi un buit, A més, no? l'estil també era una mica diferent. Això és com t'he dit, aviam, el mateix que a nivell d'Espanya, o millor dit a Catalunya, de tots els conjunts que van haver-hi un mano a mano, com es parla de dir de Rolling Stones, Cines Mustangs, Sí. a Madrid estaven els Pequeñiques i Relámpagos. buit de música de guitarres de rock and roll. Tot això va haver-hi un buit. Van solistes que van començar a funcionar, el Camilo Sesto, tota la història que hi ha. Llavors, amb el 70 ahir,
és quan comença els Diablos i el Fórmula Quinta. Sí. Llavors fan una música molt divertida, molt desenfadada, però no és la música que a mi m'agrada, perquè a mi el Cuéntame i tot això, en aquell moment ho trobava molt simpàtic, en aquella època ja es començava a vendre lo de la canció del verano, i semblava que tothom es barallava per fer la canció del verano, no? Diablos, que tenen un repertori, com imagina't, amb el Rayo de Sol i 40.000 cançons més. Colorado... Exacte, però si tu mires la línia de cançons, totes són iguals. Acalorado estoy, dime tú lo que me has dado. Acalorado estoy, cuando tú estás a mi lado. Acalorado estoy, tengo todo el cuerpo malo. Acalorado estoy, como por el sol quemado. Los días han pasado, la fiesta ha llegado y siento alegría. Hay que olvidar problemas, dejarse ya de penas y ver el sol que brilla. Hoy voy de nuevo a verte y quiero ofrecerte con toda ilusión de mi vida, mi sonrisa y mi mejor canción. Buscaremos un lugar para amar y soñar este fin de semana. Buscaremos un lugar para amar y soñar este fin de semana. És a dir, totes són iguals. I si tu mires la línia de cançons de fórmula, totes són iguals, amb el sentit de que tenen un gran repertori, però que les cançons tenen el mateix format perquè és el que en aquell moment funcionava. Seguien haver-hi un buit de rock and roll, del que és la música pop, no? Ja que hem parlat de la canció del verano, que es parlava com una mica petxanguera? Bueno, és que la música del verano sempre ha sigut petxanguera. Sempre ha sigut aquelles cançons populars, que jo, en algunes cançons i un referent, no? Hi ha una cançó que és aquella de los payos de la playa, estaba de fiesta, el mar me llama, un rayo de sol, wow, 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 que tanto es amor, no, Ana María se fue buscando sol en la playa. Són cançons populars que va haver-hi algú que va dir, molt bé, la canció del verano, la cançó més popular de l'estiu, que això encara està passant, quines són les cançons que a l'estiu, en plan de hueteques, en plan de xiringuitos, quines són les que sonen. Bueno, hi ha un mestre, amb això tenim un mestre, que va sortir d'aquí a Catalunya, perquè va vindre de França i es va fincar aquí. Després ha donat moltes voltes i es va fincar a Madrid, perquè ara el tenim a Madrid, però que és el Jordi Dan. El Jordi Dan va ser el rei del xiringuito. Cada any en traví una. I mira el que tiene el negro, tío, que encara ho estem buscant. ¿M'entens o no? Mami, el negro está rabioso, quiere pelear conmigo, decírselo a mi papá. Mami, yo me acuesto tranquila, me tapo de cabeza y el negro me destapa. Mami, ¿qué será lo que quiere el negro? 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 Hoy la negrita nos contó lo que sucede. El negro no puede, el negro no puede. Está cansado, no le importan las mujeres. El negro no puede dormir. Está en la cama y ni un dedo se le mueve. El negro no puede, el negro no puede. Y aunque la negra pone todo lo que tiene, el negro no puede dormir. Dale al negro una tirita, porque eso tranquiliza y así puede dormir. Macumba, Macumba, la reina del lugar, no puede vivir sin dejar de bailar. Macumba, Macumba, acecha la ciudad, deja de soñar la noche que baila. Macumba, Macumba, la reina del lugar, no puede vivir sin dejar de bailar. Macumba, Macumba, acecha la ciudad, deja de soñar.
orillas de la playa lo tengo muy bonito y espero que tú vayas. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Las chicas en verano no guisan ni cocinan, se ponen como locas si prueban mi sardina. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Chin, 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 chin. Chorizos parrilleros, todos los chorizos parrilleros. Qué ricas son las salchichas en la brasa. ¡Ay! Las salchichas a la brasa. Qué buenas las chuletas de cordero. ¡Vamos! Las chuletas de cordero. Qué bueno es este vino de garrafa. ¡Ay! Este vino de garrafa. Carnaval, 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 te quiero. La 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 la, bailaremos sin parar en el mundo entero. Carnaval, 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 febrero. La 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 la, suelta alegre carnaval en el mundo entero. Totes aquestes coses pues, són moments puntuals de la història que fan que la vida sigui entranyable. I tant. La meva experiència amb el restaurant, vamos, m'ho vaig passar bomba. És a dir, treballar en un restaurant, treballar en un negoci d'hostaleria és el més dur que et pots tirar a la cara. Yeah. Perquè són moltes hores. Hi ha moltes hores que no es veuen, que són aviam. Una cosa és l'hora del servei. L'hora del servei és quan dos mans, la gent se senta, menja, hi ha qui li agrada, hi ha qui no li agrada, però després està la perdura. Quan la gent se'n va, tu tens que netejar-ho tot i tornar a muntar per la nit. Són aquelles hores, collons, que es té que pencar molt. Sí. Vull dir, I però dintre de pencar molt, quan tu representa que treballes a gust, que he tingut aquesta sort en la meva vida, de tot el que he sigut treballar, que he treballat ja en 14 anys, ja treballava, no? Vull dir que tot el que he sigut treballar, m'ho he pres en sèrio, sempre he pensat allò de que si tinc que anar a treballar, millor divertir-me que passar-m'ho malament, no? I per tu, Antonio, el menjador era com l'escenari? A l'escenari tu tenies un públic a baix. El menjador, tu, com que anaves de taula en taula al mateix temps, doncs també era d'alguna manera com el teu escenari, però sense micròfon? Bueno, pues mira, no ho havia pensat i m'ho estàs dient tu. Pensat d'aquesta manera, possiblement sí, perquè clar, jo la música no la vaig poder deixar mai, perquè la gent m'ho recordava cada dia. Però a part és que jo, durant tots aquests anys que els Cires vam estar a l'atur, per d'alguna manera, que ho havien deixat, jo no vaig parar de fer televisió i entrevistes per la ràdio i d'home, fota-li canya aquí que allà i per què ho haveu deixat i per què no ho haveu deixat. I no, perquè la vida dona moltes voltes, no vaig parar mai de fer coses. Aleshores, vull dir que la música sempre la tenia molt present, encara que no era el que era l'escenari. Aleshores, podia omplir l'ego de l'escenari, la bilirruïna que tens quan tu estàs, m'entens, allà dalt cridant, per d'alguna manera, xerrant amb la gent, jo no parava, vull dir, perquè clar, vull dir que venia molta gent que el que volien, a part de menjar, com és natural, saludar-me, fer-me una foto amb mi. Allí tenim un fotògraf que es deia Canetti, perquè en aquella època no hi havia mòbils. No és com ara que vas amb una actuació i ja no firmes ni un autògraf, tu tomes per fotos, no? Sí. M'entens? Però en aquella època no hi havia mòbils i llavors, però amb el restaurant hi havia
un professional que es dedicava com a les bodes, no? Sí. Que feia fotografies. I es deia Canetti, era un xaval encantador. I quan es va acabar el del restaurant, deia... Jo no havia tirat tantes fotos en la meva vida, vamos, ni en la vida de 50 fotògrafos que hi ha amb els casaments, com les que vaig tirar amb el Catalunya, amb tu, amb els teus clients. Sí. Sents? Sí. Perquè, clar, la gent venia i de, penja una foto, i bueno, jo estava retratat per tot arreu, que això encara em passa quan em diu, jo tinc una foto teva que estem al Catalunya, tu anaves amb un llençar verd, no sé quan, bueno, aquelles coses de la memòria, no? Això és un reclam per als clients, com a excantant dels Cirex i com a persona carismàtica, per a artistes, no? Bueno, aviam, al tindre vinculació amb la música, a l'haver estat vinculat amb la música, les cases discogràfiques i els managers i els representants, doncs clar, em coneixien. Què passa? Quan venia algun artistorro, que ja van començar els concerts que es feien a Badalona, sobretot al principi venia a Badalona, el Sant Jordi encara no existia. I després al Camp del Barça, per descomptat. Aleshores, què passa? Doncs a mi em portaven a tots els artistorros, me'ls emportaven a Catalunya. Sí, que és el que va passar amb Bruce Springsteen, que em explicaves l'altre dia. Bueno, Bruce Springsteen va passar i no va poder sopar, perquè el perseguien, no sé... Una de les coses que jo tenia com regla era no dir mai a ningú qui venia a sopar, qui m'havia reservat la taula, perquè poguessin estar a la seva intimitat. Però aquí va ser que els perseguien, ja era l'època que els paparazzi i el Bruce Springsteen era qui era, doncs imagina't. Tinc una anècdota molt bona, de part de tota la gent que va vindre molta gent de teatre, molta gent de la música, polítics i d'altre, etcètera, no? Però tinc una anècdota molt bona, que havia un conjunt que es deia Dr. Filbo. Back in the night, you lay down by your fireside. Back in the night, you shook me like a landslide. I nearly missed the early shift, dreaming in the morning about the thing that we did. Back in the night, back in the night. Que vam vindre a actuar al Palau de Deport de Badalona. I resulta que ens van portar migdia a tirar. I es vaig saludar, el representant, aquest és un cantant famós i tal, que ho ha deixat i s'ha dedicat al restaurant. Bueno, com si hagués pagat per dedicar-me al restaurant, tota la història, no? I el doctor Fico, vale, ja està. Què és això? Se'ls vaig donar menjar i va haver un vi que els va encantar. Que era un vi que en aquella època es venia molt, que a mi és un vi que no m'agrada perquè és molt dolç, que és l'Esté Simbac, que era un vi molt fresquet per menjar amb el peix, amb el marisc, m'entens? I resulta, per que és, no veguis, escolta, sembla que estiguis bevent moscatell, a mi no m'agrada. Total, que però a la gent li encantava. I aquests es van mig ensulfatar, es van posar gust, bevent botelles de vi de l'Esté Simbac i se'n van anar, es vam acomiadar i tal. Bueno, i a les 10 de la nit, que estàvem nosaltres ja, m'entens, començant ja una altra vegada treballant, em ve una furgoneta dels nanos i em diu, escolta, Messi, diu, quin dia els hi has donat amb aquesta gent? Dic, hòstia, s'han fet el veure Stacey Back, diu, doncs ens han dit que no els portem unes botelles nocturnes. Diu, què dius? Encara estan a gust i estan amb les guitarres. Per sortir, diuen que si no els hi portem vi, que no actuen. I jo vaig anar a la bodegueta que tenia petiteta allí darrere, a mirar les botelles que me'n quedaven dos, una que havia per la nevera, me'n vaig tindre que anar a casa Costa que me'n deixessin 3 més, a Costa Sud que me'n deixessin 2, m'entens o no? I així vaig aconseguir, no sé si van ser 8 o 10 ampolles de Tessimbach i se'n va anar a la furgoneta. Doncs vale, ja està. Al cap d'una setmana ve el manager i diu, la mare que et va parir, Leslie, que em vas ligar. Dic, jo, pobre a mi, diu, no, bueno, pobre tu ja sé que no és el culpable, però no veguis tu. Van sortir ensulfatats i van fotre una actuació que no sabien com acabar-la. Vull dir, si tenien que tocar 2 hores, van fotre 3. No sabien acabar. De gust que estaven, m'entens? Vamos, que s'havien posat a gust per les 3 i poc. In the night, back in the night, beneath your love light.
for some breakfast. Shoved me out the door. I jumped onto the late bus. I got to smile, I like your style. You put me out this morning, but you know that I'll be back in the night. Back in the night. I molt bé, bueno, aquelles anècdotes simpàtiques. Però a casa venia, sobretot de teatre de Catalunya, la gent que venia a fer les obres a Barcelona, la gent de fora, i venir passant pel restaurant. Vull dir que tinc un gran record, perquè m'ho recorda, normalment no soc nostàlgic, no? Però jo tinc moltes fotografies, en la majoria amb aquesta gent, no? I gràcies amb el Canetti, que era el fotògrafo, com aquell que diu que teníem allà al barri, amb els restaurants, que anava fent fotos per tot arreu. Bueno, va ser una parcel·la més de la meva vida, la qual reconec que m'ho vaig passar molt bé, i bueno, fins que va arribar al 78. Bé, com del que va passar a partir del 1978, ja en parlarem la setmana vinent en el proper capítol. Ara m'agradaria tornar als conjunts que hi havia en aquella dècada dels 70. I és que sembla que ens hem deixat un conjunt que no era de guitarres, però sí que era un conjunt de veus. Em refereixo a Mocedades. Tómame o déjame, pero no me pidas que te crea más. Cuando llegas tarde a casa, no tienes por qué inventar, pues tu ropa huele a leña de otro hogar. A Mocedades, sí. A Mocedades puc dir-te jo, inclús ara encara m'agraden, m'entens? Mira si han passat coses, i han passat de Mocedades, el Consorcio, l'Estíbalis, que se'n va anar amb el Sergio, i ara han tornat i estan una altra vegada junts, tots més grandets i més grossets, però vull dir que tenim que tindre, vamos, un gran carinyo. I la Maia, aquella noia, cantava amb una veu preciosa, entens? Vull dir que molt bé. Vull dir que jo tinc un gran carinyo i un gran respecte per Mocedades. Tómame o déjame, si no estoy despierta, déjame soñar. No me beses en la frente, sabes que te oí llegar, y tu beso sabe a culpabilidad. Me admiras porque callo y miro al cielo, porque no me ves llorar. Te sientes cada día más pequeño, me esquivas mi mirada, tómame o déjame, ni te espío ni te quito libertad, pero si dejas el nido, si me vas a abandonar, algo antes de que empiece a clarear. Me admiras porque callo y miro al cielo, porque no me ves llorar. Te sientes cada día más pequeño, y esquivas mi mirada, tómame o déjame, y si vuelves, trae contigo la verdad, trae erguida la mirada, trae contigo mi rival, que es mejor que yo, podré entonces llorar.
Hi ha una persona, un personatge dels molts que coneixes i t'estimes, que va ser l'inventor i el rei de la rumba catalana, amb el qual, a més, compartiu segell discogràfic, Ariola, i res, que eren paret, esclar. Bueno, amb el Peret tenim una... Aviam, tu pensa que amb el Peret es coneixem des de l'època de Calella, de l'any 62, perquè, i t'ho explico, el Peret estava a Calella acompanyant a la Cambòria, sents? La Cambòria era una balladora que era la dona del Postillo, com a Portigo, no Postillo, no sé, aquell que feia... Sí, Lauren Postigo. Lauren Postigo, ara m'ha vingut el nom. Lauren Postigo. Bueno, doncs la Cambòria, que era la dona, era una balladora flamenca, i a Poços de la Costa ja saps tu que funciona tot. Per aquí per la Provella hi vingut molt. Los toros, sobretot en aquella època, no? Bueno, total, que el que refereixo, que ens coneixem de l'època de Calella. Què passa? Que van passant els anys, ell va triomfar a nivell com solista, com el rei de la rumba, i nosaltres a Ceres triomfant, m'entens, amb el nostre rotllo de rock and roll i de música pop, etcètera. I aleshores, bueno, vam fer un programa de tele plegats, vam fer televisió i actuació al Jazeeres, imagina't. I bueno, i amb el Peret sempre hem tingut una gran amistat, també. Què passa? Que com jo estava al restaurant, ella em venia a veure moltes vegades. I me'n recordo un dia que va fer un dinar amb la seva família i em va invitar a mi, que d'això sempre he tingut un gran carinyo de que ens tractés com si fos part de la família, perquè jo anava per al carrer de Cera, m'entens, al Raval, perquè anava a Can Lluís, un restaurant molt popular a Barcelona, molt casolà, i ells allí, tots els gitanos, el Toni, el Caire Palmero, m'entens, el Petitet, tota aquesta gent, pues jo tenia un bon rotllo, si semblava que fos a la pandilla, per dir d'alguna manera. Aleshores, me'n recordo quan vaig fer el programa de ràdio amb el Margarit, un dia el vaig portar i el vaig invitar i el vaig portar. I la veritat és que el Peret no sabem el que teníem. Un gran personatge. Un home fabulós. Fabulós. Vull dir que molt bé. Vull dir, tota aquesta gent... Jo quan parlo d'aquesta gent parlo dels meus pendons de la meva vida, que és la gent que estimo, no? Doncs amb aquest àlbum que tinc de la gent que estimo, un d'ells és el Peret. De les moltes cançons que va fer, et quedaries poder, per tot el que diu, doncs que és preferible reír que llorar, per exemple? A mi n'hi ha una que jo la vaig escoltar, perquè amb ell el representant el portava el Segura, que era molt amic meu també, m'entens? Que el portava amb ell el Segura. Jo vaig escoltar una cançó, abans que la gravés, que es deia Una làgrima cayó en l'arena. Sí, senyor. Sents? T'estic parlant i m'estic esgarrifant. Perquè quan jo escolto La làgrima cayó en l'arena, ell la començava lenta. Me pediste un beso, me pediste un beso en la orilla del mar, no? I aleshores molt lenta. Però després és allò de dir, parabum, la percussió i una làgrima cayó, ostres, quina bomba. I vaig dir, això és una bomba. I una bomba va ser. Abans de que ho gravés, m'entens? Abans de que ho gravés, que ho vam escoltar i va dir, això és una bomba. I una bomba va ser. Una lágrima cayó en la arena, ahí en la arena cayó tus lágrimas. Una lágrima cayó en la arena, la que quisiera encontrar. Una lágrima cayó en la arena, ahí en la arena cayó tus lágrimas. Una lágrima cayó en la arena. Me pediste un beso, tú me pediste un beso en la orilla del mar. Y como no te lo daba, tú te pusiste a llorar. Y una lágrima tuya, hay una lágrima tuya, en la arena cayó.
una ola atrevida, hay una ola atrevida, caballero, una lágrima cayó en la arena, hay en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, la que quisiera, una lágrima cayó en la arena, hay en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, la que quisiera, ay, si yo la pudiera, ay, si yo la pudiera encontrar, yo la pondría en tus labios, yo la pondría en tus labios para poderte besar. Hay una lágrima que no la arena, hay en la arena que no tu lágrima, una lágrima que no la arena, la que quisiera encontrar. Una lágrima cayó en la arena, hay en la arena que no tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, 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 la que quisiera encontrar. El 1991, 20 anys després que el Sírex plegués Sobeles, en si res més no, de manera momentània, amb un compàs d'espera de 7 anys, es començaven els enderrocaments dels anomenats xiringuitos de la Barceloneta i tot aquell ambient cosmopolita del barri, amb els restaurants oferint un servei de gran qualitat atraient clients forasters, passava a la història del teu estimat barri. Un any abans dels Jocs Olímpics. Sí, el 91, van enderrocar. Sí. Un any abans dels Jocs Olímpics es van enderrocar, que per cert no va donar temps a fer el passeig marítim ni res, tot el que deien. I tota la gent, els meus companys de restaurants, doncs uns se'n van anar cap aquí, els altres cap allà, els altres amunt, els altres avall, i l'únic que vaig plegar vaig ser jo, perquè vaig parlar amb la meva dona i les meves filles i els hi vaig dir, per descomptat amb els meus sogres, però en aquell moment ja el que dominava el cotarro era la meva dona i jo, no? I vaig dir, escolta una cosa, jo ja em guanyaré la vida, i jo crec que és el moment de tot això ha sigut molt important, però tornar a començar ara, m'entens? A muntar una altra història que allà, crec que no és el moment. I no ho van fer, i crec que el vaig encertar, perquè bueno, mira, quina casualitat del que estem parlant, i ara fa precisament una setmana ha plegat un restaurant que quedava de família del Casa Costa, que es deia el Pinxo, i ha plegat ara, i les paraules dels propietaris, que és la família Costa, les paraules eren que diu, bueno, ara tot això s'ha canviat, en tota la gent que ha vingut, la restauració aquesta que van tindre i hem estat aguantant fins ara, ja no pinta res. Ara, el meu barri de la Barceloneta, com tots els barris importants de tot el món turísticament, doncs ja és de tothom i escolta, ja està. Vull dir que si vols menjar-te un bon arròs, vés-te'n a un altre lloc perquè allí tots són pakistanís. En tota aquesta estima que sents pel teu barri, la Barceloneta, hi ha un personatge entranyable que ja en vas parlar en capítol anterior, que va retratar la Barceloneta en una cançó que ell mateix interpretava. Ja deus saber a qui em refereixo, no? El Bernardo, sí, el Bernardo. El Bernardo Cortés. Nosaltres li dèiem el Chicarrón, perquè com era un tio molt esquifit, li dèiem el Chicarrón. Li van posar de mote Chicarrón, el Bernardo Cortés. Tinc tots els discos d'ell i tots els llibres que va escriure. Sí, doncs deus tenir la Barceloneta de Barcelona, la cançó. Sí. Ell li va cantar la Barceloneta i a la platja i al mar, moltes vegades. Va aterrar a la Barceloneta, com allí hi ha gent collonuda del barri, doncs el meu germà sobretot el va agafar, va adreçar una miqueta i és el que em va demanar a mi que si podia entrar a la Barceloneta a cantar, perquè ja anava per les guitarres amb el bar i tothom li donava 2 gots de vi i estava alcoholitzat per tot, saps? Aleshores, per coses de la vida, perquè em va demostrar que era un tio, un cantador, va agafar i va dir, hoy no bebo, i ja no va veure mai més, ¿vale? Venia al restaurant i es guanyava la vida, m'entens, anant de restaurant en restaurant, jo li canviava totes les monedes, jo no he anat al banc a canviar monedes mai en la vida, perquè el Bernardo Cortés, m'entens, em portava totes les monedes que havia a Barcelona. Sí, em venia amb un sac, total, que... I bueno, jo crec que és un dels personatges
personatges simpàtics importants que va passar pel barri. Sí, perquè vull dir que així com a vegades parles de la mala gent, aquest va ser un tio encantador, perquè a més era una bona persona, era un tio, vamos, excel·lent. I jo crec que la sort de la seva vida va ser tocar la guitarra i intentar de cantar, perquè ella sabia que no cantava bé, però el que tenia era molta gràcia. Agafava la guitarra i deia jo, me gusta cómo va la ovejita. Sí, ja tothom se li caien els coberts, s'inflaven a riure, perquè és que era tret d'una pel·lícula de Fellini. Sí. Vull dir que la mar de bé. I bueno, jo el vaig ajudar perquè ell m'ho demanava i un dia que estava allí havia notat la ràdio, i hòstia, Nergi, tu no me'l pots enviar un dia? Doncs sí, va anar a la ràdio. Gràcies a tot això es va poder estar amb el Buenafuente, que d'aquí va sortir el personatge del Palomino. Va fer una pel·lícula amb el Vigas Luna, que era aquella Jamón, i va fer moltes cosetes, i sobretot una cosa que li vaig ensenyar jo, perquè la gent se l'emportava a festes particulars, per cantar, feia festes particulars, però la gent per de cachondeo. Llavors li vaig dir, escolta'm una cosa, quan et vingui per una festa particular, agafes i dius tu que cobres 20.000 pessetes. Sí. Quan guanyes tu aquí demanant les moradetes cantant? Dice, unas 8 o 9.000, pues entonces pides 20.000, ¿vale? Que es lo que tienes que decir, que guanyes, diguéssim, cantant tota la nit en els restaurants. M'entens? I ja està, i com les festes normalment eren, doncs això, en dissabte, algun cap de setmana que l'emportaven, i el tio a mi estava encantat. I ja, bueno, i un dia se'n va anar. Vaig estar el dia del seu funeral, que bueno, va, ja està. Tinc un gran record i un gran respecte i un gran carinyo. Sí. Et sembla que en aquest programa dedicat a 60 anys dels Cirecs, que acabéssim el programa d'avui amb la cançó aquesta que va fer en Bernardo de la Barceloneta de Barcelona? I tant, em fa molt de goig. Em fa molt de goig, Josep, i tant, molt bé. Perfecte. I li fem d'aquí un petit homenatge que el meu barri tenia que fer, que no l'havia fet. Van dir, li farem un homenatge, li farem aquí, i tothom parla de què farem i després t'he de dir que t'he dit, ¿vale? Molt bé. Però bueno, el millor homenatge és la vida que va viure, amb el sentit de que els últims anys cantant, tocant la seva guitarra, va ser molt feliç, i això és l'important. Sí. I el reconeixement de molta gent, com el Silvestre de Salamanca, jo i uns quants més, hi van tindre sempre una gran consideració. Escolta'm, hem de deixar-ho aquí. Doncs vinga, ens retrobem, i a tots els amics que ens escolten, sigui d'on sigui, una forta abraçada virtual, però en carinyet. Molt vinga, bé. Vamos, amb el carinyet habitual que ens el donem. Exacte. Antonio, adéu. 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 I bé, amics coneguts i saludats, s'acosta el punt i final del cicle dedicat als Cirecs. Amb tot, la setmana vinent tindrem les persones que s'han apuntat per fer una pregunta a l'Antoni en el que és aquests 60 anys amb els Cirecs sota la bugambilia. Però bé, això serà la setmana vinent i per tant, ara, en dia 10, el capítol d'avui, ha arribat el moment de fer-ho amb un tema musical perquè, tal i com dic sempre, sota la bugambilia, la música val més que 1000 paraules. I avui, tal i com ja he dit anteriorment, marxem amb la companyia d'en Bernardo Cortés, que ens canta al barri de l'Antonio, la Barceloneta de Barcelona. Fins la setmana vinent. Barceloneta de Barcelona, Mediterráneo, sol, playa y mar. Ya han derribado los chiringuitos, no comeremos los pescaditos frescos y fritos junto a la mar. Barceloneta de Barcelona, Mediterráneo, sol, playa y mar. Ya han derribado los chiringuitos, ya no veremos lo más bonito. Se va muriendo lo tradicional. La democracia es respetarlo como el destino puro del mar. Yo soy amigo más de lo antiguo. Los chiringuitos no pedían pan. Hay merenderos, hay chiringuitos. Comía la mamá, comía el papá, comían los yayos, comían los niños. Junto en la playa a olas del mar. Y con la arena también jugaban niñas y niños
con ansiedad. Y eran felices en los chiringuitos, como alevines en alta mar. Los matrimonios, ricos y pobres, comían en mesas muy junto al mar. Y el chicarrón con su guitarra, la ovejita solía cantar. Me gusta cuando baila la ovejita, ve. Y cuando le contesta el corderito, va. Adiós, adiós a los chiringuitos, con el progreso no sé qué harán. Queso y hamburguesa presiento a gritos, con tecnocracia, modernidad. Adiós, adiós a los merenderos, los cocineros y la propiedad, las camareras y los camareros, paro forzoso tenemos ya. Y ya termino toda la historia y esta trovada del chicarrón. Como Charlotte me lo tomo a broma, mi personaje ya se murió. Ya se ha quedado ronca la ovejita, oh. Y el futuro traerá otro corderito. Hasta entonces, adiós, Barceloneta de Barcelona, Mediterráneo, sol, playa y mar. Ya han derribado los chiringuitos, no comeremos los pescaditos. Requete frito junto a